com a l'autor, a Moisès Gil, i que ara li donarem la possibilitat de que ens parle de l'obra que avui ens ha portat ací, que podrem disfrutar en aquest nou cicle. Es comuniquem verbalment, efectivament, però cada un tenim el nostre llenguatge. El llenguatge meu, concretament, és el de l'escultura. Aleshores, sí que vull fer-vos partícipes de tot allò que presente, de totes aquestes peces que d'alguna manera reflexen el que és la contemporaneïtat d'avui dia, de la involució que estem sofrint durant ja fa quasi 10 anys que estem en aquesta involució. En els materials també hi ha un diàleg, s'estableix una espècie de diàleg en el ferro rovellat, en la deconstrucció de la ciutat, del context on estem habitant, on estem vivint, i el ser posttecnològic d'alumini, com si fos qual robot pareguera, com si estiguem tots, encausats a una mateixa direcció i tot això. Més bé tot el contrari, existeix una dualitat, com n'hi ha dos materials, existeix una dualitat conceptual. I que, ja us dic, sigueu copartícipes en companyia meua i m'ajudeu a crear les escultures perquè en la vostra aportació conceptual, en la vostra aportació de què vol dir per mi aquesta peça i en la diversitat d'opinions de tots construirem una obra més completa i que vagi més enllà. Moltes gràcies a tots.